L'Institut La Plana de Vic és un centre públic d'educació secundària creat al curs 2007-2008 que imparteix ESO i batxillerat. L'Institut es regeix pels principis i valors propis d'una societat democràtica, el respecte a totes les confessions de caràcter religiós, el pluralisme ideològic i l'exclusió de qualsevol mena d'adoctrinament i proselitisme, el conreu del coneixement de Catalunya i l'arrelament al país, el català com a llengua vehicular d'aprenentatge. El nostre sistema educatiu es regeix per la formació integral de les capacitats intel·lectuals, físiques i emocionals de l'alumnat. Comptem amb projectes propis, un pla d'impuls a la lectura, amb lectura diària a primera hora del matí, un pla d'acció tutorial, amb entrevistes amb la família i l'alumne abans de la incorporació a primer d'ESO, amb un tutor orientador per cada 10 alumnes. Projecte Educat 2.0. Els alumnes treballen amb llibre digital i ordinador portàtil propi. Ampliació en llengua anglesa, amb currículum especialment pensat per preparar l'alumne pels exàmens de PET First B2. Projecte de col·laboració amb entitats psicopedagògiques, amb atenció individualitzada dins i fora del centre. Però a més fomentem altres activitats educatives, com el treball de síntesi en un camp d'aprenentatge, amb estades de 3 dies amb especialistes i professorat del centre per l'elaboració del crèdit de síntesi. Sortides curriculars organitzades des dels departaments i de diferents matèries. Actuacions de música i teatre, taller de teatre. Pla català de l'esport, amb activitats com voleibol, escalada i BTT. Ràdio La Plana, realitzada i conduïda per l'alumnat del centre. Intercanvi lingüístic en llengua anglesa i francesa, amb estades en països europeus i acollida d'estudiants en família. Institut La Plana. Preinscripcions obertes.